Aquesta exposició es centra en els primers anys de París de l'Angle de Camarasa, amb fama. En aquesta exposició el que hem tractat de fer és embolcallar les dues obres que Santiago Rusiñol va comprar en l'Anglada el 1900 a la Sala París, en una exposició que va ser espectacular, d'un pintor que l'Anglada aleshores era desconegut, tot i ser del país. I aquestes dues obres són en el Cau Ferrat i són les que, en certa manera, han generat tota una exposició amb obres del mateix moment. Aquesta és una de les obres que en el seu moment doncs, van ser més exposades i més reproduïdes a principis del segle XX i que es titula Flair de Paris i ara ha pogut venir en aquesta exposició i n'estic molt content perquè és una de les obres més característiques d'aquella Anglada de principis de segle. Aquí és la primera vegada, en aquesta exposició de Sitges, que veiem a Catalunya la gairebé totalitat de les litografies conegudes d'Anglada juntes, exposades. Per tant, és una de les singularitats d'aquesta exposició.